Anem a veure. El coronavirus està afectant a tot. A tot, però a tot en general. Estem en la tertúlia esportiva al córner i no volíem deixar passar de fer nosaltres tertúlia. Està clar que no podem vindre tots a la sede, però sí tinc a l'altra part del telèfon a Juan Domingo, que entre els dos pues, farem una xicoteta conversa, tertúlia, conforme se vulgui dir. El futbol ja sabem que s'ha suspès, però bueno, parlarem de les últimes notícies que nosaltres estem al corrent i d'alguna coseta d'història. Juan, bona vesprada, com estàs? Hola, bona vesprada, Enrique. Com portes el retiro ixe de Flare? Com el portes? Per almenys la coroneta la tinc. Tira, si tens corona però no tens virus, això sí. Va per bon senyal. Jo a complir el que diuen, encara que n'hi ha alguna cosa que no m'entra en el cap. Ja, per exemple... Per exemple, que una persona puga anar a passejar el gos per allí. Sí. I jo, per exemple, que estic, soc diabètic, que tinc, que me punxe 3 vegades al dia, que sí. La recomanació dels facultatius és que vaig a caminar pràcticament tots els dies i que jo no puga eixir de casa. I me pare, jo no eix de casa. És que a nit isqui a tirar la basura sí. I a per el pa. I au, ja està. Ja. I tot el demés en casa. Tens raó. El qui tinga un animalet sí que pot eixir a passejar-lo. Sí. Jo l'únic que puc fer és deixar-te a la Pepa i la passeges. No, la meva idea... I passeges a la Pepa i tu passeges el sucre també, no? Com està això? No. Li dic a la neboda que me deixe un gosset que té de peluche. Ah, ella ne té, però deixos de... peluche, deixos que té... Que li dones corda? Claro. Això que li dones corda? Sí, això és que li dones corda. Ui, pues i pues li fiques... I el trac a passejar. Li fiques la corda a tope, eh? Bueno, tot això és... Bueno. Com allò que diria que... Exacte. Bueno, Juan, anem a fer una xicoteta tertulieta, tu i jo. Sí. I, bueno, què te pareix si ja comencem per la part de la història, eh? Perquè si m'ha buscat jo part de la història de lo que era la US Les Valls, eh? Per sí. l'any 79, 1979, ja fa dies això, eh? Pues ja me diràs. Sí. Bueno, i tu estaves per ahí també, no, Juan? Sí, jo estava en les distintes directives que han hagut a estació. Sí. Pràcticament en totes. Igual en la primera no. Sí. Però en les altres, quan estava Juanín i companyia de president, pues, ahí sempre ha estat jo. Sempre ha estat tu. Era delegat d'equipo i delegat de camp. I explíquer. Entonces donava les alineacions i tot jo en... Com se diu això, com? Explíquer, sí. Ja, bueno, això... Además, vos ensenyaré a dir paraules tècniques, eh? Ja, sí, perquè jo me pensava que seria speaker, però si tu dius que és explíquer... Bueno, pues ya no sé. Ah. Ya no sé si ni a L o no ni a L. Pero en aquella época, el inglés, eso se diría de una otra manera, ¿no? El que canta, diría, ¿no? Yo qué sé. Sí. Va haver vora mil socis, no, Juan? Mil socis que va tindre... Més de mil socis teníem. Sí. Entonces no funcionava el club com ara. Ara, com és tot municipal, se veu, pues, no n'hi ha socios. Ara, entonces, si no haguera sigut per la quantitat que teníem de socios, sí. Pues, no haguera pogut ser... No ha anat avant el club. Està clar. Això ho tinc clar. Està clar. Recorde que, bueno, tinc així una xicoteta nota de que va eixir de les Valls, de l'equip de les Valls, Tàpia, que això va de porter, se'n va eixir sí. d'ací directament al València, recordes? Sí. I sí,
al Mestalla. Al Mestalla, sí. Al València Aficionat. Però n'hi han dos jugadors sí. de primera divisió que havien eixit quan estàvem nosaltres. Sí. Dos jugadors de primera divisió, que era Manolo Salvador, Manolo, el Paello sí. Manolo. I Pep Serer. I Pep Serer, que arriba a jugar al Barça, eh? Sí, jo me recorde que a Manolo, al Paello, com era tan finet... Sí, sí. Era juvenil encara i això, era sí. molt finet, i el ficàvem en el primer equip i teníem horror, perquè tenia tanta qualitat sí. que li arreien molt, saps? Ja. I Pep Serer, pues era tot lo contrari. Pep Serer era un tio fort, sí. també era juvenil i això... Però també estava flac, eh? També estava flac. Sí, però era gran, era alt. I era això, i... Altura sí que en té, sí. Sí. Bueno, el primer president pareix ser que va ser Joaquín Condomina sí. Pérez. Sí. En aquell moment tenia 41 anys. Sí. I l'entrenador va ser Carlos Llorenç. Carlos Llorenç. Molt bé. Després tingueren també a... Sí. A Julián Castaños, un gran entrenador. Sí, sí, molt sí. Molt amic de Javier Ferris. Molt bé. I també tenia bona talla i bon caràcter, eh? Sí, este entrenador, este Julián Castaños, era un home que era empleat de banca, estava en una oficina en la Vall, i el fitxarem i... Yeah. I aquell Julián Castaños era per entrenar el xènit que tenia i la manera d'entrenar i això era per equipos ja professionals. Ja. Yeah. Sí. Després també estigué José Esteve. Sí. Esteve de Pusol. Sí. Un jugador que havia jugat en el... Me pareix que era en el Córdoba, en segon divisió, havia jugat. Esteve, sí, també, sí. Això. I... Sí, era molt tècnic. Molt tècnic era Esteve. Tenia molt bona amistat. Ara fa molts anys ja que no... Sempre vols anar a fer-los una visita això, però no... Sí. Però bon tècnic, bon tècnic com a entrenador també, però que era molt tècnic i jugant, eh? Sí. I després també tindrem Arturo Clement. Exacte. Ja me diràs, Arturo, tota una institució, la Unió Esportiva Les Valls. Exacte. Tota una institució, Arturo. Tinc molt bona relació amb ell. I ara quan vaig allí a veure els partits de l'Almenara i això, que ell és el president d'honor i això, doncs pues, tenim molt bona relació. Així tinc jo el que va ser la plantilla, no? de quan començà la història. I, bueno, igual hi ha algun error, però això és la informació que tinc, que de porters estava Paco Mesa, estava Antonino i Javi, Javi de Quartell. Sí, Javi Jiménez de Quartell. Estava el Tibi, Amadeo, Vicent Jimeno, Arnau, el Tari, Chaume... I Hueso, com a defenses. Mira, Hueso. Un jugador de molta qualitat, Hueso, també. Exacte. Tingueu algun... José Vicente Izquierdo. Encara me'n recordo del seu nom, eh? Sí. Tingué problemes en la cama o no sé què, no, Juan? Sí, tingué algo de problemes i això, sí. Després estava Mariano, de Benifairó. Mariano Fono. Mariano de Benifairó. Sí. Norberto Vila, Berto... Albert, sí. Sí, Cueco, este de Quartell. Sí. El Sano, Vicent del Sano. Mira, el Sano parla prou vegades, jo. Sí. Estava un tal Forment. Forment, tu saps qui era? No. Sí, és de Quartell. És un xic que no està bé ara, ja fa molts anys. Ja recordo, ja recordo. El Rubio, que li diem nosaltres. El Rubio, sí, ja recordo. El Rubio, molta qualitat i molt de futbol, una llàstima. Sí. Molt bon jugador de futbol. I Martí, també estava Martí, no sé este Martí a qui se referirà. I Martí? Sí. Home, doncs José Martí és Estivi. No, el Tibi ja l'anomena com a defensa. A la mitja, així fica un tal Martí, no sé jo exactament qui és Martí. Sí, no, és que si anem a recordar-se de tots els que han passat, sí. també tinguerem a jugadors de fora. Jo me'n recordo que m'havia costat, però havia aconseguit fitxar a un jugador
que estava jugant, que havia estat jugant en segona divisió B, com era, era Demetrio, un xaval de la vall. Ah, sí, Demetrio Ordal. Vaig estar anant, ell treballava en la cooperativa d'Artana i vaig estar per lo menos, jo no sé, 3 o 4 dies, tots els dies anant a buscar-lo per fitxar-lo, i el Remal havia fitxat. Vingué Mangrinyant també. Mangrinyant. Un Mangrinyant, germà del pare del Mangrinyant que juga ara així en el quart. Ah, sí? Que l'altre dia el va saludar. Ah, molt bé, molt bé. L'altre dia estava ahir, el dia del Fitxes. Molt bé, molt bé. I això... Molt bé. Bueno, i ja està ben poc... Estava Jorge també, el de quart. Jordi Ayala. Jordi Ayala. Sí. Tot això com a centrocampistes. I després ja passem a Ferri. Qui no coneix a Ferri? A Cuartillo. A Cuartillo, a Manolo Bonachera... Sí. Estava Miguel Ángel de Quartell. Miguel Ángel. I bueno, s'han deixat l'últim, bueno, a Toni Naquerano, Toni, molt bon delanter centro. Que malauradament, pues bueno, ja no està entre nosaltres, Jo me pareix que sí, segur, arribar a jugar en la U de Vall d'Uxó en segona divisió B. Ah, sí? Sí. Ja no recordo això. Me pareix que era en segon divisió B. Un any que estigui la UDE en segon divisió B. Sí. Arriba a jugar allí, Toni. Exacte. I, bueno, un gran record d'aquella època, Bueno, jo el que sí que vull dir és que l'èxit, a part de tots els jugadors que teníem, l'èxit que més me'n recordo jo, és la unió que n'hi havia entre tots els directius que formàvem entonces l'equip de direcció de la Unió Esportiva Les Valls. Molta unitat. molt de treball. Entonces no era igual com ara. Entonces estava Miguel Lafont, un fenomen en el marcatge del camp. Ui. Els àrbits venien i se feien creus de lo ben marcat que estava el camp de Faura, sempre. Estava la ratlla més recta que un fil. Sempre. No, Miguel, n'hi ha vegades que mos feia borrar les ratlles per tornar-les a fer per si a cas. I total se n'aniria un mil·límetre en un animalà. Els àrbits venien i dient... Però si esto parece... Las marcas del campo es como si fueran un campo de primera división. Sí. Perquè entonces, me'n recordo jo que era... Teníem el camp de césped natural. N'hi hava herba, n'hi hava herba natural, sí, césped. Natural, césped. Sí. Vale, sí. Demanarem assessorament i tot a València, que n'hi hava un flare que li diuen don Elías Llagària. Un flare? Un flare que portava el camp del Benidorm, del Benimar. Sí. I aquell home mos assessorà i tot per plantar. Lo que passa és que després començar a eixir gram i el gram ja fa tacos i fa d'això i ja no era... Vos ajudava o vos tenia les oracions perquè la xespa... Bueno, això ja no ho sé jo, però el que sí que vull ressaltar és això, la unió que n'hi hava... entre tots els directius, tots treballàvem a una. Sí. Sé lo que la gent passava ahir, estàvem en els entrenes. Ahir teníem una persona que era vital, que era el que cuidava el camp, que era Vicent Girbal. Vicent Girbal, sí. Me'n recordo jo, Vicent. I primer el tio Pascual. Primer el tio Pascual, Montañana. Sí. Pascual Montañana. Montañana, muy bien. Sí. Si me'n recordo encara jo de... Sí, el tio Pascual Montañana i després... De tot això, tenia molt bona relació jo amb el tio Pascual. Sí. Claro, és que jo no me perdia un entrene. Clar. I os dava en tots els entrenes i en tot, també, igual que... El meu germà també estava ficat, el meu germà. Sí. I n'hi havia molta gent. El teu germà ja vivia a Faura quan estava per allí? Sí, a veus tu, en la directiva. Me'n recordo que el que mos portava els comptes les temporades havia sigut el retor. Quin retor? Sí. Però quin? Com li diuen? Mariano? Mariano? Mariano, sí senyor. Mariano de Pusol. Mariano. Mos portava, hasta que se n'anà i això, mos portava ell tots els comptes i tot això. Ell també jugava a futbol,
Sí, però així no. Bueno, així jugo alguns amistosos, eh? Jugo alguns amistosos. Alguna d'això, alguna patxanga, alguna d'això, però... És que sí... Hi ha alguna anècdota, jo me'n recordo quan estava Ximo Condomina, sí, que anàvem a València a tramitar fitxes i això, que jo sempre anava també, sí, i això, jo no me'n perdia una, jo anava a tots els puestos, eh? I, claro, el carregat de portar el tema de les fitxes i això, era Ximo Condomina, i anàvem... Sí. I tu saps on es portava? En un saque del dinar? Sí. Ahir ho portava tot ell, i els diners i tot. I jo li dic a Ximo, qualsevol dia mos pegaran un estiró, te fotran el saquet i ja veurem com quedem. Però, no passa res, no passa res. Però portava... El dinar també el portava ahir dins? Ahir t'ho enxata el muscle. Per València. Yeah, yeah. Home, era poc de trajecte per anar a la federació, perquè entonces estava el que diem l'Hospital Vell, sí, que està a la part de estava a la part de raere del... Sí. Del d'això, del... de Barón de Càrcer. Sí, que és on sí està la federació. Sí, sí, sí. I total era cruzar per... Allò era, entonces, l'hospital havien derruït i era un aparcament, i aparcàvem allí i enseguida estàvem en la federació. Yeah. Però el tio anava... Ximo anava en el saquet penjat, agarrat de la veta del saquet i penjat. Però el saquet no portaria... No li untava l'oli, no? No li caia l'oli? No, portava tot el tema de les fitxes i diners, yeah, per pagar-ho, yeah, i per, yeah, tot això. Sí, bueno... És una anècdota com una altra. Exacte, exacte. Sí. Estava Camarelles també, de directiu. Estava, va ser Juanín... Un altre xic, en Antonio, de Benifairó. N'hi ha gent de... N'hi ha vegades que estava... També havia hagut una temporada o això que estava Javier Palací, el que fa les calderes ara, sin granites. Exacte. És que n'hi ha gent de la directiva de totes les valls, Juan. Sí. Ja va gent de totes les valls, igual... Totes les valls... Ara, això era una cosa... És una cosa molt important. Sí, les valls, sí, tenia que replantejar-se tot això. Sí. Tornem a això, a la unitat de tots els pobles i... Sí, sí, sí. I ojalà vinguera això. Podríem tindre un equip, jo crec que en preferent, segur. Podria ser. Sí. Bé, doncs pues anem a... Anem a passar a... Entre els jugadors t'has deixat a Ramiro, també. Ah, sí? Ramiro? A Ramiro el tio. A Ramiro el tio. És que en la foto que tinc quasi jo no està ell. No està ell. Sí, pues sí. Se coneix que estaria constipat aquest dia de la fotògrafa. Jo tenia això de que el Julián Castaños era per entrenar en professional, perquè un dia anàrem a jugar a Viver, sí, estàvem aixuant-se l'ascens, sí, de categoria, entonces de segon regional a primera regional, sí, estàvem aixuant-se l'ascens i el Viver anava molt mal i això, i, sí, i anem i esto sí, en una d'això com un dimoni que no anàvem ni a tirs. Yeah. I a descans me pareix que era que, no me'n recordo si era que perdíem 2-0 allí i això. Sí. Jo, mira com l'havia vist, que me n'havia eixit el vestidor. Sí. Estava cagant-se la mare que havia parit a tots els jugadors. O com se diga això. Jo me voy a cagar en la madre que os parió a todos. Che, i encara guanyaren el partit, estos. Encara guanyaren el partit, sí. Se coneix que les mares havien eixit en la granera, eh? Sí. Bé, Juan, pues anem a... Què volies? Tens alguna cosa més d'anècdota d'aquesta època? No, ja pues... L'únic que ha tret, tio, de tot això, saps què és? Sí. Molt bones amistats. Ah. I això és molt important. Això sempre se jo, queda. Això. Jo vaig per Faura i sobretot la meva persona, i m'alegre molt perquè tota la gent, inclús després, quan me decidi estar en el club i això, i me fiqui en ràdio, en primer en Radio Color València, en l'emissora, sí, i després me fiqui també a fer un programa de deports quan s'inaugurar Radio Sagunto, que estava en el carrer T3, en Sagunto, ara sí, està al port. Yeah. I me recorde d'anècdotes i, sí, i de coses que... Molt però bé. Bueno, això ja parlarem un altre dia. Exacte. Bueno, anem a passar un poc més a l'actualitat, sí, Juan, perquè, bueno...
Sebas, què mos pots dir de Sebas? Ha sigut operat Sebas, i com el veus? Està parlant en ell. Mm. Jo, i està content de conforme li va d'això. Ja sí? M'ha dit, ja flexiona molt millor la cama. Ah, sí? No me fa mal. Sí. O sigui que, de moment, està content el xic. Està content, sí, no? Sí, està sí, bé. Sí, perquè ha dit que li manaren. Li manaren que fer alguna cosa d'exercici, no? Sí, ja m'ha dit... I m'ha enviat una foto i me diu, mira, veus, ja flexiona més la cama. Ja. Yeah. Poc a poc. Jo li he dit, tranquil·litat i bons aliments. Exacte. Home, sí. És que, anem a veure, còmode està, perquè està en un silló que no sé si sa mare l'ha comprat a posta. Que apretes un botó i què vols? Xitar del tot, a mitat... Quasi me tindré que comprar uno jo. Com? Uno cada un tindrem que fer-se, perquè bueno, això és un filló, i, bueno, aprofitant... Quan que... us paguen en la emissora totes les propagandes, ja se'l farem. Exacte, ara quan la publicitat mos pague, se farem un filló. Sí. Per lo menos començarem per uno i el compartirem, ja veurem. Sí. Pues el Sebas, bé, no? Jo l'havia vist, sí, l'havia vist, claro, optimista, no? Juan? Jo m'hauria agradat anar a veure-lo en persona, però sí. en tot el tema conforme està, pues no se pot eixir de casa. No se pot eixir de casa. No se pot, ja està. No se deu d'eixir de casa. No, jo ho tinc clar. No se deu d'eixir. Poder, sí, perquè jo per la meva finestra, ja que el programa meu es diu La Finestra del Rei, la meva finestra veig ahir no havia vist passar a casa ningú, i avui ja l'ha vist passar un poc més. És com sí. Si la gent diguera, ui, però no passa res, vaig així, no? I no és això, no és això, Juan. No. No és això. Diuen que ha que estar enclaustrats, pues, així, com si foren flares. Exacte. Ja bueno, està. Com si foren, o si vol ser, que sigues flare, m'entens o no? Però ja que estar, tancat en casa, perquè el virus no es veu i en qualsevol moment... Però està ahí. Està ahí, no es veu, però en qualsevol moment alguna persona te'l pot empeltar i tu l'empeltes a un altre i això no pot ser, això no pot ser. Sí. Però bueno, en definitiva, Sebas està content, Juan? Sí. Està optimista, ell està optimista. Sí, ja havies vist el que ens havia dit l'altre dia en l'entrevista. Exacte. Mira, aprofitant que has comentat això, anem a ficar-la perquè la gent la puga veure, ¿vale? Bueno, ja podeu veure que a Sebas l'han operat. Però no és que l'han operat, és que ja estàs en casa i tot. Estic en casa? Ja, jo subo molt ràpid, no? Sebas? Me clavar. Un dia i va que sí. Un dia perquè sí, això vol dir que tot ha eixit bé, no? Home, bona senyal. Ha començat tot bé. Com ho havies vist això de l'operació? Com ho vas veure? Pues al principi havia anat assustat, perquè com mai m'han operat de res, dic, hòstia, s'ha de veure què és, però bueno, una vegada allí ja, me tenen que operar sí o sí, al final és el que n'hi ha. I res, ja m'he tranquil·litzat, me deixaren ja baix al quiròfan i res, estava tranquil, me ficaren per dormir-me, i res, en 5 minuts m'he dormit i és que no m'he enterat de res. I de sobte m'he despertat i estava operat, de categoria tot. Molt de rato estigues a l'operació? Pues diu ma mare que unes 3 hores. Ja un minut ja està. Diu, ells 3, jo 1. Però bé. Bueno, què t'han dit? Què t'han trobat ahir dins? Què t'han trobat? Res, segur que abrigueren i segur que estava tot fer pols per operar tot. Operaven primer els meniscos, i després ja passaven el lligament i això, estiguen entre sols operant-me i tot bé. És el lligament anterior, no? Lligament cruzat anterior. Anterior. Sí. Bueno, així tens a Juan, que... Primer que m'ha vist, Ha sigut vindre, ha baixat el cotxe i estava ahí, encara. Diries tu que estava esperant. Però no és suficient això, que ell estava patint, Estava patint, no avui, estos dies darrere, a veure com eixia això de l'operació, que... Y había que aquí en la tertulia me dije que era mi niño preferido. Hombre, el pobre. Muy bien. Ya me han dicho los compañeros del equipo, pero miro, y estos que están viendo la buena. Se me hace una visita. Muy bien.
està bé. Has vist recolzament de les companyes? Sí, home, clar, de tots. Tots ens hi vam preguntar. Ahir vaig ficar unes fotos a Instagram i ens hi vam preguntar de tots, com anava, tal. I res, quan acabi l'elaboració els vaig enviar que havia acabat i que m'he escrit tot superbé. I tu, de ànims, com estàs? Jo ara ja m'he llevat passada damunt, que tenia un poc de por. Ara ja m'he llevat la pressió damunt i ara ja a la rehabilitació, que és l'important. Que és el que m'ho tinc d'agarrar en sello perquè tot vaig saber, si no, em va. Perquè ara, en aquesta situació que estàs, és el tipus senyoret. Sí, és tipus cronista. Ha vengut bé el tema de la quarantena del coronavirus. Sí, mira, jo en el report, jo me quedo en casa, el hashtag que han fet, doncs mira. Bé, en aquesta situació que estàs ara, quant de temps t'han dit que estigues? Pues tinc que estar hasta el dia 20 d'este mes, que tinc que anar a la federació, però mentre m'han dit que tinc que anar a fer moviments, que jo què sé, m'he deixat un poquet el peu, això intentar alçar un poquet, doblar, perquè no se me queda atrofiat, saps? Claro. I el dia 20 m'han dit ja que tinc que anar a la federació, me llevaran lo que és la vena, me curaran de ferides, i ja no sé, podrem vena, ja l'aniré. I ja l'imagina que intentaré canviar un poquet... Tu no te s'adormes dins, no te s'adormes ni res. No, el que passa que ara el xenoll qualsevol moviment... Després es crema. Me pareix que fiquen una bota a dixers. Sí, això també ho he vist algun futbolista. Jo me'n recordo quan Elia jugava al port, que vingueren unes xiquetes allí, venia una xiqueta, per cert, també operada de cruzats, això, i portava una bota a dixers. Sí, una xina blava. I el que m'havia estranyat, que me dia que estava més i mig operat, i es començar a pegar-li ni se peu al baló. Al baló ja. Al baló, jo dic, però tu estàs loca, xiqueta. Jo tinc un amic que, de fet, quan tenia a fer-me la ressonància, estava allí, acabat d'operar. Que no seia res, i el vaig veure, que em van operar de lligaments. I jo, collo, pues ara estic parlant d'ell i en un mes i poc ja va caminant. Ja comença a caminar i poc a poc ja va fent vida. Bé, així ja serà, no? Ràpid. Això esperem. Tot va bé, sí. Molt bé, què vas? Almenys ja, si puc caminar, pues, és una altra cosa. Sí, però tu no tinguis pressa, no, no. Com sí. Falles no n'hi ha, i Magdalena tampoc. És una pressa per mi, és cridar jo, però sempre hi falles que no puc anar. Tu li quedes dit al biotècnic, biotècnic, no solte la macretasta que no t'ha de fer. Molt bé, Juan, si vols preguntar-li alguna cosa a Sebas. Home, jo el que vull que és que se fiqui bé prontet. Espera, segur que... Que costi el que costi, però que se fiqui bé, i avant, perquè... Ja no és que l'equip el necessite, perquè sí que el necessita, però el primer és la salut de les persones. Bé, i ja, això té que anar per davant de tot. Ja esteu veient, no?, el tema de la salut. El tema, per exemple, de la coronavirus, la salut és el més important. I ara se donen compte tots de que és el més important. Sí, se va fer un poc de risa al principi tots. Per tant, el que ha dit Juan, en el teu cas també de l'operació, és que mantindre la tranquil·litat, i pas a pas, seguir tot poc el procés per a recuperar-te bé. Un dia menys, no? Molt bé, un dia menys, és que comptava jo, eh? Un dia menys. Jo pressa no tinc, com està la temporada que sí que no vaig jugar. Si comença en setembre, en octubre o com siga, ja començaré. No tinc ninguna pressa. Ja en estiu, ja, com podré fer de por, preparar-me bé i poc a poc, estar per l'any que ve. Així. Ja està. Molt bé, bueno, pues ja veu que per que sigui el niño Jesús, així acompanyat per Juan i el meu careto, no res. Sebas, ara, que te vaig a tot bé. Moltes gràcies. Ara tindrà temps de sentir bé totes les tertúlies. Que te vaig a tot bé. Ja les sent, sempre. Ja, home. Home, ja m'ho imaginé, eh? Ara hi veuré si critica el futbol. Home! Però criticar aquí a tu? No, m'han sentit comentaris. Ah, no les faltaria que te criticaren per operar-te, també. No? Ai, no sé. Ai, sempre, a mi li toca algun dia criticar-lo d'ell, no? També. Ell que tinga per segur que quan torni a jugar, que estic segur que tornarà quizás més fort encara del que estava, pues, ahí està el tema, que... Si ve el moment que te tinc que criticar, igual te criticaré. Però clar, això és així, no? Si faig alguna cosa mal, doncs m'he de criticar a mi i a tot el món. I l'altre dia, l'última d'això, allà estava Ramiro i Dani i estàvem preocupats en tu. Ja parlàrem també que ahir te operàvem i estàvem preocupats. I ja em parlava, ja tenim que anar a veure. Ells volien anar a veure't a l'hospital. Ja, me digueren algo. David Sola, de fet, me digué que anava a vindre, però també agarra un mare i això i tal.
Ja no puguem, però bueno, vaig dir jo que no feia falta, si tenia que vindre avui. Claro, no, si nosaltres també pensàvem anar, però sí. Dins de tot això que està passant i tot això... Sí, no val la pena, i ja me digué ta abuela que segurament vindries avui, pues ja parlarem els d'aquí i direm, pues ho deixem i... Bueno, de fet, avui m'ha alçat, des d'avui al matí m'ha dit, dale, em pots anar a l'arma avui, si jo collo, a mi ja m'estan tirant, que no m'he despertat i ja em vien a casa. Però bé, millor. Bé, Jeva, doncs pues no res, el que t'hem dit, t'alegrem molt. Moltes gràcies. Que ha anat tot bé i ara la recuperació segur que també anirà bé. Ara va apretar el tope. Molt bé. Molt bé. Gràcies. Ja heu vist tots, el Sebas, l'optimista que està, i quan el varen vindre, que això va ser, Juan, el dia següent de l'Ero. El divendres. El dia següent d'haver-lo operat. El dia següent, l'operaren, el traien de quiròfano a les 12, sí. I a l'endemà, a les 8 del matí, ja li diuen que a casa. Exacte. Aleshores, pues, molt bé, perquè no havia tingut febre, no havia tingut res, ara ja comença a menjar els dits, a recuperar-se el millor possible, i per fer, pues sí. Per fer la vida normal i, sí. I jugar al futbol. Claro, això esperem. Exactament. Els pares què diuen, Juan? Què diuen? Estan contents, bueno, no? Bueno, els pares no ha tingut encara jo... Bueno, sí, en son pare sí que ha tingut ocasió de parlar jo i diu que estan molt contents del tracte que li donaren allí, en l'hospital. Sí. Perquè allí diu que en aquella habitació allò era una meravella. Yeah. Tenia un neceser en tots els... pa tot. Joder. Pa tot lo que vulguer allí, un neceser sí, sí, i sí, tot sí. Això, la dutxa, el això, tot. Sí, sí. Però una habitació per ell que... Molt bé, i ara molt contents que... d'això. Ara que té que en 20 o 30 dies havia dit que té que anar a passar... No, el dia 20 té que anar el dia 20, a que li lleven la vena i que li ho curen. Ja, yeah, ja. Yeah. I ell espera que no li tornen a ficar ninguna vena, està que clar, el curen i que clar. ja pues, has començat pront la rehabilitació. Molt bé. Que ja veurem si la fa en València o la fa en la Vall, perquè li han dit que igual la pot fer en la Vall. Bueno, anem a veure, la rehabilitació la farà quan puga fer-la. Una... Home, claro, quan li toque. No, quan li toque i que la quarantena esta, no sabem si serà quarantena o 60 dies o no sé quantes dies. Pues ja veurem, pues... perquè avui el ministre ha dit que això segur que va durar més de 15 dies. Exacte, avui Ábalos ha dit que... Sí. De 15, segurament, no serà, Aleshores, que no... Aleshores, això me pareix que ho sabem tots. Sí, exacte, això ho sabem tots. Ho sabem tots. Vull dir que Sebas, que no es fique desficiós i que se vaig preparant a veure si algú, ell, no sé com a esportista que és, pues que vaig averiguant-se per si a plegar a aquest moment pues que ell en casa poguera... fer algo perquè no li se quede res agarrotat, Ell va fent el que mos havia dit, sí. Va manejant a poc a poc el genoll i això, i a veure. Molt bé, Juan, tens alguna novetat ahir que t'hagin cridat per telèfon i t'hagin dit... Perquè nosaltres ara estem així en el niu i l'únic que podem fer és rebre notícies per el mòbil, Tens alguna, sí. Novetat? Alguna n'hi ha. Què tens, Pere? Lamentar la mort del pare d'una exjugadora del quart, Sara. Ui. Sí, 56 anys. 56 anys? Sí. Era un xic que tenia una fàbrica de que feia productes en aloe vera. Ja. Yeah. I això, sí, tenia prou amistat amb ell perquè la xiqueta Isa... havia jugat en el Mare Nostrum en companyia de la Monevoreta Elia en el port, entonces sí. Jo la conec molta, Sara. Sí. Sareta, que li diuen, Sareta. Li diuen, allí. Ja. Sí. Molt bona jugadora, també. Ja. I això, passa que per qüestions de treball i d'això, i estudis i això, pues, havia tingut que deixar-se el futbol. Ja. I per cert, que allí m'havia enterat d'una altra notícia, quan havia anat a l'enterro, sí. I era que... Pareix que Rafa Gaspar, júnior, sí. Has recapacitat una miqueta, sí. I pareix que s'has quedat disculpat davant del club, me diuen, i d'això. Ja, bueno...
Más vale tarde que nunca. Això te ho digueren a tu? Sí, sí. Bueno, a mi també em digueren algo, de que ell... Tu has dit que més val tard que mai, però a mi me digueren que el mateix diumenge per la nit sí s'havia disculpat. Això també ho sé jo. Me digueren que el mateix diumenge per la nit se va disculpar sí, en el que tenia sí, que sí, disculpar-se. Jo no. Supon que el que s'hauria de disculpar seria el president. Supon Muy bien. Que seria el president. Muy bien. I... Bona notícia tens. Aleshores, és bona doncs, notícia. Sí, home, sí. El que passa és que, clar, si els jugadors de la plantilla del quart que vinguin a la tertúlia pues comenten el que havien comentat i tu que vas anar al partit també vas fer aquests comentaris, pues sí. Clar, evidentment, ell no havia eixit molt ben parat en els comentaris que se varen fer. Home, és que l'acció no havia sigut per estar content. Ja. Jo crec que ara el xic haurà recapacitat i haurà dit, jo què he fet? M'han enfrentat a gent del meu poble, on visc. Sí. I això, lo més mal és això, que s'havien enfrentat en gent del seu poble, on visc. Ja. Això és el més mal que n'hi ha. Està... Perquè ell tenia tot el dret del món a celebrar en alegria el gol. Que no el fica ell, el fica un altre, però ell va fer el passe. Bueno, però ell tenia tot el dret, ell perteneix a aquest club i ell té que fer tot el possible per guanyar el partit en aquest club. I ja està. Però n'hi ha moltes maneres de celebrar-ho, que és el que diria jo. N'hi ha moltes maneres. I ell havia elegit la pitjor. Ell, no ho sé, jo... tinc que dir-te a tots en general que jo he parlat amb ell per WhatsApp sí. I han quedat que en una pròxima tertúlia sempre que se puga fer, no? Que se puguem eixir de casa, perquè clar, sí. Si no podem eixir de casa, pues, no fem res, poqueta cosa podem fer. Jo així no sí. Tinc els mitjos perquè entrenen en tertúlia per telèfon més d'un mòbil, no? Sí. Aleshores, més d'un tertulià, o sigui, més de dos tertulies que som tu i jo, ja no pot ser. Sí. Pues de les primeres tertúlies que puguem acudir, ell m'ha dit que vindrà i seria el correcte per a que ell... Pues molt important seria sí, això. Sí, perquè ell compte... Per ell i pels aficionats. Sí. A tots. Ell segur, Juan, que té els seus motius, no? Ell contarà els seus motius de que el partit, pues, cada un el veiem des del nostre punt de vista, sempre un poc partidari. Ell també tindrà els seus motius, com dia abans, de que durant el partit pues, se sentiria un poc... cascat, no? Un cascat de faltes i d'això. Però, bueno, lo millor és que vinga ell i que ell mos ho conte i aixina tindrem... Esa és la idea, el que jo volia dir-te. Exacte. Però sí. Jo, ja veus que tu t'has avançat en el meu pensament. Sí. Que sempre seria important que el jugador vinguera a la tertúlia i que donara la cara, de sobretot, de cara a l'afició del quart. Bueno, que, i me pareix molt correcte. Que mos diguera la seua versió. La seua versió de lo que va passar, perquè claro. ell pues, segurament... si ell havia demanat disculpes al president per la nit és perquè algo, ell sap que algo no havia fet correcte. Home, claro. Però també tindrà altres motius per a que ell haver actuat conforme havia actuat. Aleshores, pues, quan està calent, pues ja saps que se pot... A vegades fa coses que no les faria així en gelat. En condicions normals, no? Claro. Però, bueno, això ja vindrà, i Rafa segur que passarà per ací a la tertúlia i xerrarem tots junts. Jo, la veritat, això és el que espero. Exacte. Bueno. Bé, que tens alguna coseta més ja? Bé, més coses.
Més coses del quart. Una bona notícia pel quart. Què me diu, sí? A Adrián li han llevat una de les dues targetes. Ah. Per tant, el pròxim partit podrà jugar. Ah, això que és que han vist la moviola, no? Han vist la moviola? No, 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 no. El quart està actuant, la directiva del quart s'ha manejat, sí. Ha enviat un vídeo en la jugar. Això diu que han vist la moviola. Sí, sí, sí. El programa aquell que se diu la moviola. Sí, però jo el que veig és el que dic és que si hagueren enviat la moviola de tot el partit, sí. Haguera llevat alguna targeta més, l'àrbit. Ja. El comitè de competició. Ja. Perquè, ja t'he dit, havia sigut una cosa per demés. Ah, però què és? I això, però és que no se n'ha escapat, ha sigut l'entrenador, Beri, li han ficat un partit, sí. I al porter suplent, Isaac, li n'han ficat dos. Dos partits. Dos partits, sí. Dos partits, bueno. I per què? Tu has dit que sols li han enviat el vídeo de la falta a Ixa i no li han enviat altres vídeos. No ho sé, això és el que m'havien dit a mi, que m'ho havien dit a mi i m'havien dit un directiu, diu. Ja. Havien enviat el vídeo de la d'això perquè veiem que Ixa Chua no era patarxeta, ni molt menys. És que no el toca, està a un metro del jugador. Sí, sí, l'ha vist allò i no el toca, no? No el toca ni res. Juan, que tindran que donar-li un premi a Mangrinyan, perquè ell ha fet possible que li lleven la targeta, no? Pues sí, a veure si és que un dia s'apareceu els dos ja, o què? No, sí, per què t'has de dir això? Jo no tinc res en contra d'ell. No, jo ja ho sé. Tot el contrari, quan m'havien dit que li han llevat la lleva a la targeta per el vídeo de Mangrinyan, m'havia alegrat per els dos, per el xicón i per Mangrinyan, perquè la llavor que fa ell gravant el vídeo, pues, també és de alabar. I és que ja és bo aquest refrán de tota pedra fa paret. Clar. Ja. El que està fent ell, gravant els vídeos, això és una això llavor... Això li ha fet un gran favor al quart. Clar, una llavor a agrair, m'entens? Sí, senyor, sí. És una llavor a agrair perquè no és dir, estic amb la camareta, veus, ara ha vingut este moment, pam, els jugadors què fan? Ui, i l'entrenador també. Miren el partit gravat i veuen els defectes que tenen. Veuen els defectes, eh? Claro. O sigui, que això és una llavor important per a lo que és l'equip. Molt important. Jo no tinc res en contra d'ell, Juan, lo que passa que, pues bueno, està el tema ixe de la pedrera d'ací, i que això és una opinió, i la meva és una altra opinió, però jo en contra d'ell. A més, al seu fill l'han fitxat, perquè no n'hi ha ben jugadors i faltaven, i ja està. Home, és que si no fora per això, pues, ja me diràs tu com estaria el quart. I ja està, no passa res. Igual que està ell, pues, n'hi ha a 3, 10 o 12 més, no sé ni quants n'hi ha. Sí. No passa res. Bueno, no passa res. I què més? Tens alguna coseta més? Home, pues, claro, dic, el dimecres tenia que haver jugat l'Almenara contra l'Almassora el partit. Ja... Yeah. Yeah. Un partit avançat de la jornada. Ja, yeah, però... I el dimecres, però el mateix dimecres és quan la Federació Valenciana de Futbol va suspendre tot el futbol regional. I, per tant, això també va repercutir en el juvenil del Faura, que tenia que jugar el dissabte i tampoc jugar. Molt bé. I un partit que tenia que jugar la selecció... Sí, la selecció valenciana de xiquetes. De xicones, sí. Ací en Faura, contra un equipet a l'Evi del Faura. Sí, del Faura. Però sí. És que jo crec que això de suspendre-ho ho havíem tingut que fer antes. Pues sí, conforme estava el tema, sí. Mira com van aixint els xous de futbol. I a estos han aixit... Sí. Estos han aixit el contagiat... que s'han fet la revisió, eh? Home, claro, que si, el valencià n'hi ha 5. No, és que si feren a tots, que no deuen de fer-la, perquè si no l'hospital ja està prou... Ja està prou saturat. Saturat, que sobre falta que anem allà a fer-se proves. Però sí. Que si la feren com a estos del València l'han fet, segur que hi seria algú més, eh? Claro, perquè el valencià se l'han fet a tots. Claro, del regional me referís, que algun xoc sí, del regional... Claro. Aixiria... Veure,
positiu, També n'hi haurà gent de la Xina. En definitiva, sí, que tot això del coronavirus este, pues, ho va a llançar a perdre pràcticament tot, Juan. A veurem com ho solucionen les distintes federacions, tant la valenciana com l'espanyola i com la UEFA. Perquè que la UEFA està pensant, imagina tu, que és que no m'explique jo com havien permitit en Espanya que l'Atlètic de Madrid anara a jugar a Liverpool. Jo no m'ho explique. No m'ho explique. En Madrid n'hi hava una barbaritat de gent ja contaminada. Sí. I permetixen que vagin quasi 3.000 aficionats de l'Atlètic de Madrid a Liverpool. Però Liverpool estava pràcticament lliure del coronavirus este. Però i el València... I després de mai ja hi queden no sé quants casos. I el València, que se n'havien anat... I el València vindré aquells d'allà, del costat de Milà, així. Però si no havien deixat entrar al camp de futbol perquè no se contagiaren la grada i resulta que estaven més xunys, més apegats en el carrer, allí esperant-se que s'acabava el partit, estaven tots abraçats. Si s'haveren sentat dins del camp, haveren estat més separats que en el carrer, m'entens? Sí. En definitiva, aquí aquest partit no tenia que haver-se jugat, ja està. No tenia que haver-se jugat. No, perquè... Estem d'acord amb això. Però no, ni ixe ni altres. No, ni altres. Ni ixe ni altres. Ni a porta tancada, ni a porta oberta. No. Se suspèn tot i s'ha acabat. És que el virus... El virus no entra per la porta, s'ha recordat? No, el virus va per l'aire. El porta la persona damunt. Entra per la porta, està clar. Però que no és qüestió de dir si està el camp tancat no n'hi ha contagi. No? Però si només en un que n'hi hagi contagiat i se reunisca en una reunió van a contagiar a tots. Bé, no has vist els ministres? Sí. Ministres contagiats. Dos ministres n'hi ha. La ministra, la que estava allà, la d'Igualtat... Les dues, la d'Igualtat i la de les comunitats autònomes. O sigui que... Això no para. Bueno, Juan, res, pues ja veurem què és el que passa en una setmana, perquè avui dilluns no n'hi ha res previst de que se faci res, perquè... Si el ministre diu que igual són més de 15 dies, pues tu ves comptant. Bueno. El dilluns que ve, pues... Fa un rato així la notícia de que tanquen fronteres terrestres. Tanquen fronteres terrestres. Sí. No ho sabies? No, això de la terrestre no, perquè estava fent una entrevista a uns alcaldes de les Valls. Sí, i no ha pogut veure la premsa encara. Van a tancar, en Portugal ja estava el tema, aixina, i ara pues, van a tancar la Junquera i en Daia. Ja. En França, a passar a França i això. Sí, sí. Bueno, i només deixaran passar alguna persona que sigui una necessitat, o algun espanyol, o algun d'això, i, per supost, els camions d'abasteciment, perquè si no s'estem perduts, si no entra material per la gent, pel seu... D'això quotidiano de tots els dies, pel menjar i per tot això, què fem? Els productes de primera necessitat, això és... Tots els primers de primera necessitat, això... tot això van a deixar-ho no, a deixar-ho passar. Això tenen bula, tenen... Això és precís, és primordial, això, home. Bé, pues, Juan... ja han xerrat una miqueta, han contat el que sabem. Sí. Deixarem passar esta setmana a veure i a la pròxim dilluns pues, tornarem a xerrar a veure si n'hi ha alguna novetat. Ja tractarem d'enterar-se per ahir, a moure els fils, a veure. Exacte, a manejar els fils, no? Els mòbils, estos, com se diu això? Les ondes, Juan. Perquè sempre n'hi ha una onda. Les redes socials. Tu li dius a tots els teus espies, sí, que també ho saps i que te tinguin al corrent de tot això. Sí, jo el que més fa mal és que no tinc la companyia de Tibi i de Sebi.
Pues jo preguntaré a amics que tinc que són tècnics de so, de so, a veure si tinguin alguna possibilitat de que puguin participar ells també, encara que sigui per el mòbil des de casa. Sí. Però no ho sé, dubte, perquè tinc una línia i això és una emissora pobreta, m'entens? I fem el que podem. Fem el que podem. El que fa el que pot no està obligat a més. Exacte. El que jo bueno, la llavor que però... s'està fent aquí és molt important i a més tu ho saps. Tu me dies els seguidors que havien sentit Ficat a un altre racó que no te sent. Com que no me sent? No, te se talla. Puja l'antena. Ara sí, no? Ara sí. No, dic jo que ja tu m'havies dit que no sé si eren 500 o no sé quants, és que havien sentit l'entrevista a Sebas. Sí, ui, no, ja ha passat, ja està molt més. Ja ha passat. Sí. Molt més. No, la gent, bueno, mos va seguint i mos va escoltant, però tu saps jo que... Jo miré i en el peixó de... Sí, dime. Que dic jo, Juan, que tu saps que si sóc capaç de pujar un escaló, sempre m'avellis pujar un escaló més, no? Sempre m'agrada millorar, eh? Si no ho fas millor és perquè no sé, eh? Sí, però l'escala que no siga con l'escala de pujar a vore a Sebas, en sa casa. Ahí, este Sebas t'ha ficat una escala, dices, o que pa, sí. que l'ha ficat... Son pare l'havia fet quan ell està llebrenc, però ara no està llebrenc, eh? Claro. Ara no està llebrenc. Tindrà que ficar una d'aixes del Corte Inglés, d'aixes que van a prendre un botó i se fica en marxa. Però els pares són joves també, encara. Bé, però bueno, això és una broma que gaste de que, pues sí, de que les escales estan papuchades poc a poc, no hi ha que acomodar-se i hi ha que seguir peleant per a millorar, eh? Pues això. Per a millorar. Bé, Juan, moltes gràcies per estar ahí sempre al peu del canyó, eh? Sempre a la teua disposició per lo que digues, Enrique. Tu ja ho saps, no? Jo ja ho sé, però bueno, ara tenim que cuidar-se, Juan, i seguir el protocol que mos marquen les autoritats. Molt bé, això. Eh? Mira la casualitat que ahir, tot el dia en casa... I m'ha eixit el sucre les tres vegades millor que mai. Ui! Sobre no anar a caminar. Bueno, pues n'hi ha un dia que diuen que el que estiga bé que no se meneixi. Pues això faré. Mentre el sucre vaig a bé, assistaré. I si no va bé, pues també. Si veus que en una setmana continua el sucre així controlat, ja ho saps. Eh? Te fas... No eixir de casa. Exacte, te fas flar i ja està. Bé, Juan, moltes gràcies i cuida't i que vagi tot bé. Igualment, Enrique. Vale, moltes gràcies. I un cridament a tots els que ens escolten, que se queden en casa. Exacte. Has fet bé de dir-ho, de recordar-ho, perquè en la entrevista que s'ha fet esta vespre als... a tres alcaldes d'ací de les Valls. Sí. Els tres han coincidit, bueno, ells i jo quatre, de que la gent se té que agarrar en sèrio, això. És que és una cosa molt sèria. És que, diu, oh, és que no passa res, és que no veig ningun avió, perquè, clar, en la guerra diuen a cuerpo tierra, però no, així no. Així és que per qualsevol racó te pot aparèixer, sense avisar. I de l'única forma que està resguardat és estiguent a casa. Sí. Estiguent a casa, que no se isca a passejar, dir, bueno, vaig a fer una volteta al poble. No. No, és que ni això, jo ja t'he dit. Això és que així... Pa lo precís. Pa lo precís. Menjar, farmàcia, el metge, en cas de que estiga prou fotut, anar al banquero,
al caixer este per traure les peles per poder menjar, atendre a si tens algun pare que, o mare que l'estàs cuidant. Algun familiar. Un familiar. Però hi ha res més. Res més. Res més, Juan. Molt la bé. Gent mos tenim que conscienciar de que això és més greu de lo que pareix. Però sí. Si nosaltres fiquem de la nostra voluntat, tot lo greu que pareix, en poques dies, un mes o això, pot estar tot controlat. Sí, què li passa a Pepa? Pues que Pepa se coneix que nosaltres no l'escoltem al virus i ella crec que sí que el veu i no para de lladrar-li. Eh? Pareix que estarà en la porta del carrer perquè està en la porta i lladrant. Mira, a veure si és que l'espanta el virus. Ojalá. Juan, bueno. Moltes gràcies. Fins a tu, Enrique. Fins al pròxim dilluns. Molt bé. Gràcies.